La història de la Catedral de Barcelona no s'explica sense el mecenatge de Manuel Girona i Agrafel, nascut a Barcelona l'any 1817 en una família de negociants i rellotgers originaris de l'Urgell i de Suïssa, respectivament. Manuel Girona va ser un dels més destacats promotors i financers d'obres civils de la Catalunya del segle XIX. Barcelona havia obtingut l'organització de l'Exposició Universal de 1888, en aquella època un dels certàmens internacionals més importants del món, i l'Ajuntament de la ciutat es va conjurar amb un ambiciós projecte que havia de transformar i modernitzar la ciutat. En aquest punt comença la història entre la catedral de la ciutat i el banquer Girona. En aquell moment, Manuel Girona ja era una personalitat rellevant a Barcelona i a Catalunya. Entre altres coses, havia estat el fundador del Banc de Barcelona, la primera entitat financera privada de la història peninsular. Havia estat el promotor i financer de la construcció del Canal d'Urgell, l'obra civil més important de la Catalunya del XIX, i havia estat alcalde de Barcelona. I també en aquell moment la Catedral de Barcelona presentava un aspecte d'obra inacabada. Després de 7 segles de l'inici de les primeres obres, conservava la seva tradicional vista de provisionalitat que no es corresponia amb la imatge que per a la celebració de l'Exposició Universal havia de projectar el principal temple religiós de la ciutat. L'any 1882, 6 anys abans de la celebració de l'Exposició Universal, Manuel Girona va donar una gran quantitat de diners que van permetre concloure definitivament les obres de la Catedral de Barcelona. Amb aquella donació es va construir la façana i el cimbori, seguint els cànons arquitectònics del conjunt de l'edifici. La seva trajectòria privada i pública i el seu compromís social amb el patrimoni històric de la ciutat el van elevar a la categoria de prohom. L'any 1886 va ser elegit primer president de la recent creada Cambra de Comerç de Barcelona. Al mateix temps, la catedral es convertia en un dels principals símbols turístics de la ciutat i en un generador d'activitat econòmica.